Benvinguts a l'acte Resposta Social a la crisi a Ciutat Vella, experiències i iniciatives. Aquest acte que hem organitzat des d'Òmnium Ciutat Vella es fa en el marc del projecte Lliures, que és un projecte impulsat per Òmnium, ECAS i COP57. No explicarem ara què és el projecte Lliures, perquè ja s'han fet actes específics per explicar-ho, però només direm que és un projecte que recapta fons per destinar-los, de donacions, per destinar-los a projectes que treballen per revertir situacions de pobresa, de desigualtat o de marginació. I molt especialment si aquests projectes els duen a terme els mateixos afectats. Entre les entitats que hi ha avui aquí presents en tenim una, que és el Sindicat Manter, que ha estat receptora d'un d'aquests ajuts. Dit això, des d'Òmnium Ciutat Vella, com a territorial d'Òmnium que actua en el districte de Ciutat Vella de Barcelona, que és un districte molt afectat per tots aquests problemes i que s'han posat especialment de relleu arran de la pandèmia, hem volgut contribuir al projecte Lliures donant veu a entitats, col·lectius i plataformes veïnals que estan treballant per erradicar o per pal·liar aquestes situacions. Evidentment, no hi sou totes, n'hi ha moltes, moltes més, per sort, n'hi ha moltes més, però només volíem fer una xerrada de poc més d'una hora i, per tant, el que hem fet és convidar entitats que tenen característiques i destinataris diferents per poder tenir una visió més calidoscòpica dels problemes de Ciutat Vella i us agraïm molt que hàgiu acceptat la nostra invitació i ens fa molt contents de poder parlar amb entitats amb qui fins ara encara no ens coneixíem i també de retrobar-nos amb les que ja coneixíem. Aquest acte consta de dues parts, una taula rodona que presenta i modera l'Òscar Esteban de la Fundació Tot Raval, a qui també estem molt agraïts perquè hagi acceptat la nostra proposta i també per tot l'acompanyament que ens ha fet des que formem part de la xarxa Tot Raval. Aquesta taula rodona està previst que duri mitja hora i després el moderador mateix donarà veu a cadascuna de les 6 entitats que hem convidat a la fila 0 i que disposaran d'uns minuts per explicar la seva tasca o el que considerin més oportú. I finalment deixarem el temps que ens quedi per poder parlar tots els que demanin paraula. Endavant, Òscar. Moltes gràcies Àngels, Toni i tota la gent d'Òmnium de Ciutat Vella per aquesta iniciativa, per deixar que ens trobem i convidar-nos i un plaer sempre ser-hi. I també afegir i agrair a entitats tan diferents com a ECAS, com a COP57, com el mateix Òmnium Cultural, per generar un projecte diferent, un projecte per trencar zones de seguretat que tenim cada entitat i de confort i per facilitar la cooperació comunitària i sobretot aquella que està arrelada en el territori i que parteix des de baix. En la crisi que tenim i que ens ve i amb la que teníem abans de la pandèmia, que ja hi havia una crisi, una realitat social complexa, la cooperació i la capacitat de treballar des de les diversitats i de trencar tòpics és essencial i el projecte Lliures ens ho permet i els que hi hem participat en l'Àgora de Lliures des de fa uns anys ens hem trobat amb col·lectius molt diferents i així creixem tots molt més. Només afegiria que a Ciutat Vella i específicament en el cas del Raval estem en una societat amb molta desigualtat, amb molts reptes vinculats a la segregació escolar, a la gentrificació, amb greus problemes d'habitatge, problemes d'inserció laboral, pobresa energètica i alhora amb una societat molt rica, molt diversa i molt potent, amb organitzacions de caire cultural, social, col·lectius veïnals que especialment en la crisi s'han enfortit i han donat resposta i molta d'aquesta gent esteu avui aquí i és una oportunitat conèixer la diversitat d'aquests col·lectius i les propostes
i les línies de treball. I, per tant, doncs, aprofitem-ho i escoltem-los. Els hi preguntarem primer a 3 entitats de referència, doncs, bàsicament, que ens expliquin quina és la situació de pobresa i emergència amb la que treballen, quins efectes té sobre les persones afectades, sobre les usuàries, sobre la gent que atenen, sobre la gent que hi participa, en molts casos també. També com treballen per revertir, pal·liar i canviar aquestes situacions i sobretot també què és el que es necessita perquè la feina que desenvolupen i la de la resta d'entitats amb les que cooperen i que estan interrelacionades doncs sigui encara més profitosa. Diguem-ne, una miqueta a partir d'aquí, doncs us demanem que ens expliqueu les línies generals amb les que us trobeu respecte a això. I comencem doncs amb el Sindicat Manté. El Sindicat Manté és una organització creada el 2015 pel col·lectiu de venedors ambulants, disposen de taller de fabricació, de roba i de botiga, aquí molt a prop, al Raval, la botiga. Durant els primers mesos de pandèmia van convertir el seu taller en una fàbrica de mascaretes i bates per a hospitals. Ha estat beneficiària, com han explicat, d'un projecte de lliures i avui ens acompanya l'Aziz Faye, portaveu del Sindicat Manté. Endavant, Aziz, si ens vols explicar una miqueta la vostra experiència i expertesa al voltant del que hem comentat. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Primer de tot, agrair-vos aquesta taula rodona, que és per nosaltres molt important, perquè és un espai que ens permet visibilitzar una causa que és invisible als ulls de molta gent. Jo començaria la meva intervenció explicant una mica la situació en la que estem, perquè ja sabem tothom que el problema que estem vivint un cop arribem aquí al territori espanyol és el tema de la llei d'estrangeria, que ens permet no trobar feina, no poder regularitzar la nostra situació, i això s'allarga fins a, com a mínim, 3 anys. I això, molts cops, trobes una persona que pregunta per què la persona està en el carrer venent. Això és la resposta. Hi ha un govern que ha establert una llei que no ens permet trobar feina, no ens permet aconseguir una vida digna com a qualsevol altra persona. I això ens ha obligat a fer la venda ambulant. I això per nosaltres és l'activitat més digna per nosaltres, perquè nosaltres som incapaços d'anar a robar, de vendre droga, de demanar limosnes, etc. I aquí trobem molta violència policial també, perquè després d'estar al carrer ens acusen de desordre públic, i això, quan s'acumula aquestes detencions, et poden portar al CIE, es poden tornar a deportar, fins i tot poden portar al càrcel si t'acusen de resistència molts cops. De fet, teníem 2 companys que l'havien portat a presó per aquests fets. I això ens va portar a crear la nostra organització, que és el Sindicat Manté, per només donar suport a aquestes persones que estan treballant al carrer. I a partir d'aquí, veient que no només n'hi ha prou fent reivindicacions, havíem vist com a necessitat de crear una activitat econòmica per poder regularitzar els companys i companyes perquè puguin aconseguir aquells documents que estem demanant al govern, que el govern per nosaltres no necessitem estar esperant que vinguin a ajudar-nos, sinó hem de buscar també crear eines que ens serveix per poder regularitzar la nostra situació. I gràcies a la marca Top Manta, que s'ha creat l'any 2017, hem pogut regularitzar a moltes persones i també a través d'altres entitats, a través de... Fins i tot hem pressionat el govern que també pugui participar a la regularització d'aquestes persones. I ara estem calculant quasi més de 150 persones regularitzades. I això creiem que
encara no és suficient, perquè hi ha moltíssimes persones que segueixen arribant com a conseqüència del neocolonialisme, que està obligant a les persones sortint dels seus països. I, bueno, fins que no acabin aquest sistema racista, creiem que la migració seguirà i, per tant, seguirem necessitant organitzar-nos buscant eines per ajudar aquestes persones que seguiran arribant. I Top Manta és un subjecte que està preparat per donar una vida digna a qualsevol altra persona excluïdes socialment. I aquí, de fet, volíem agrair també el projecte Lliure perquè ha sigut clau perquè nosaltres no només la nostra activitat en tenim prou, sinó també necessitem col·laboracions tant per part del govern com també les entitats veïnals, totes les persones que col·laborin, perquè primer de tot és buscar entre tots treballar conjuntament per conscienciar, però també canviar el sistema de la nostra societat perquè tothom tingui els mateixos drets i llibertat. I ara mateix estem, com tothom heu vist, durant la pandèmia el que hem fet i ara, gràcies a l'Òscar l'acaba de dir, no cal repetir-lo, gràcies a tot el que hem fet durant la pandèmia, ara mateix hem pogut mantenir el taller de Top Manta, que ara mateix estan treballant més de 24 persones, hi ha 25 persones allà, i fent formacions i també treballant i estem buscant una manera de regularitzar aquestes persones. Hi ha algunes quantes que ja tenen documents, però la majoria no tenen documents i necessitem trobar la manera de regularitzar-los com més aviat millor. I no només aquestes persones, sinó hi ha moltíssimes persones que estan dedicant-se a la venda ambulant i ara mateix no estan a la seva casa sense poder fer res. I, per tant, estem cridant perquè el govern, sobretot, pugui buscar una manera de regularitzar tothom, sobretot durant aquesta època de pandèmia, que les persones necessiten ser lliure, bàsicament. I això, necessitem suport de tothom per poder revertir aquesta situació. I no sé si m'he deixat algun punt i tal, però per ser breu, ho deixaria aquí. Si hi ha una pregunta concreta, puc anar responent. Perfecte, moltes gràcies. No sé si a nivell de necessitats les has deixat molt clares, a nivell de regularització i de suport a les iniciatives. Si et sembla més endavant, doncs emprenem amb el torn de preguntes si hi ha alguna qüestió en concret al respecte. Gràcies, Asís. I ara donem la paraula al Gimnàs Social Sant Pau, que és una empresa recuperada el 2012 pels seus treballadors, que s'ha convertit en una cooperativa sense ànim de lucre. És un projecte social en forma de gimnàs o un gimnàs que s'ha convertit en un projecte social, tal com ells mateixos defineixen. Des que va començar la pandèmia s'ha convertit en una peça bàsica de suport a persones sense llar i avui ens acompanya l'Ernest Morera, president del Gimnàs Social Sant Pau, de la cooperativa, que ens pot explicar més específicament com estan vivint tot aquest temps, reptes, qüestions, que crec que en tenen moltes de reptes ara mateix, i per tant, Ernest, endavant, explica'ns, posa'ns al dia. Hola, bona tarda. Primer, agrair la invitació a participar a la taula rodona. I el projecte, en veritat, s'ha reconvertit totalment durant la pandèmia. Per tant, com la treballem, quines són les persones usuàries afectades i tot canvia completament des que ve la pandèmia. D'un projecte radical, un projecte horitzontal, un projecte on treballem amb 57 entitats, hem passat a ser un projecte totalment assistencialista, circumstancialment,
perquè és el que tocava ara mateix i perquè la realitat del Covid tampoc permet al sector de l'esport obrir. Per tant, el Sant Pau, en veritat, és un gimnàs que, veient la situació del barri, van agafant cada cop més tasca social, fins al punt que 57 entitats derivessin cada any 948 persones per fer esport. Això és molt important perquè tu pots agafar molta gent que està vulnerabilitzada i que comparteixin espai, però la radicalitat del projecte és que tu estàs a la dutxa, veus dues persones nues i no saps qui aquella nit anirà a buscar un caixer per anar a dormir i qui anirà a buscar un caixer per treure diners i convidar la parella a anar a sopar. Sí que és veritat que mentre fèiem aquest projecte també fèiem dutxes per gent que estava al carrer i tot això canvia amb la pandèmia. Amb la pandèmia no podem obrir el gimnàs i de la mà de serveis socials fem un equipament extraordinari contra la Covid per gent que està sense llar. Quan dic que ara mateix és assistencialisme pur i dur, no ho dic despectivament. De fet, s'ha treballat molt. A dia d'avui portem 53.000 dutxes, 53.000 canvis de roba, que aquests canvis de roba és molt important dir que els han portat els veïns i les veïnes del barri, de Barcelona. Són moltes mudes i uns 42.000 serveis d'àpats. Per tant, els nostres usuaris i la seva tipologia i les seves necessitats han canviat un cop ha vingut la pandèmia. Esperem i estem treballant perquè això sigui circumstancial i puguem retornar el més aviat possible al projecte que és el que ens agrada, aquest el fem molt a gust també, però on pensem que té més de transformació social. Ara mateix els nostres usuaris i usuàries són gent majoritàriament que dorm al carrer. Un 95% sí que hi ha veïns i veïnes que se'ls ha tallat l'aigua o no tenen aigua calenta o circumstancialment no poden dutxar-se a casa, però el servei de dutxes és gent que està en situació de carrer. I aquesta situació de carrer com afecta? Per mi el més important és la desvinculació que pateixen amb la societat, el sentir-se, la sensació de no pertinença i sobretot la sensació que no hi ha eines ràpides que puguin pal·liar tots els efectes secundaris d'estar al carrer per retornar de nou entre cometes, a la societat. Com ho treballem per revertir això? És diferent amb els dos casos que hem explicat abans. Amb el projecte del Sant Pau sí que hi ha un treball de transformació, de tornar dignitat, de fer sentir de nou que estan vinculats i, per tant, tot i que sigui d'una forma més emocional, sí que hi ha una gran transformació i treballem amb això per revertir la situació. Amb aquesta és més en veritat, és important sempre del Sant Pau sempre s'ha dit que quan diem, abans que fèiem dutxes, dèiem que una persona que està al carrer i té una entrevista de treball, per tant una oportunitat per sortir del carrer, dutxar-se significa anar en confiança o no confiança. Una persona que està al carrer i que socialitza poc, parla poc, el poder anar amb una muda nova i haver-se dutxat també facilita la comunicació i passar millor el dia. La pregunta de com es faria perquè sigui més profitosa. Nosaltres som una entitat que no som especialistes en això, ens hem trobat. De fet, hi ha entitats que tenen un gran recorregut, que tenen persones especialistes en això, que poden fer una dissecció millor de què es necessita, quines són les eines. Nosaltres, en veritat, som un gimnàs que les circumstàncies ens ha portat aquí. I no m'atreviria a dir quines eines necessitem. El que jo sí que estic convençut és que necessitem un canvi de definir la ciutat i de definir, o al revés, entendre que
el que nosaltres, com la ciutat o les oportunitats que dona la ciutat i la societat ens defineix com a ciutat i com a societat. I, per tant, una cosa que pot semblar una tonteria, però tan senzilla com acceptar que la ciutat no permetrà que ningú dormi al carrer, igual que va haver un moment que es va dir els infants no poden treballar. Doncs com a ciutat s'ha d'assumir que no podem tenir cap persona al carrer. I d'aquí ja derivaria tots els mecanismes per trobar-ho. Però jo, més que, almenys en el cas dels usuaris que tenim ara, més que eines és acceptar com a ciutat que no es pot permetre que una persona estigui al carrer. Llavors, en un primer moment, fer un pla de xoc com fos, però que com a ciutadans, quan passem pel carrer veiem una persona i quan ja l'hem vist 5 cops ja ni som conscients que hi és, doncs que ens xoqués tant que això fos impossible. Llavors, més que aquestes eines, jo el que entenc que tindria que haver és un canvi de paradigma i entendre això, que com nosaltres, com a gimnàs, els usuaris tenen... És molt transversal, perquè són 57 entitats diferents, que cadascú treballa diferents problemàtiques i, per tant, les derivacions agafen tot, són molt transversals. Ara, en aquest moment que sol treballem amb persones sense llar, l'única cosa que veig, perquè el treball en xarxa ja l'estem fent, el deixar-nos els cuernos, totes les entitats ho estem fent. Ara, amb el Covid, estem treballant amb unes càrregues emocionals molt fortes, amb un any superdur i, per tant, més que eines que no canviessin la situació, seria canviar el concepte de és impossible passar pel carrer veure una persona dormint i no trucar a la policia, trucar a l'Ajuntament i dir, ei, aquí hi ha una normalitat i que això fes uns mecanismes que ho canviessin. Però, més enllà d'això no tinc moltes solucions. I res, moltes gràcies. Fantàstic. Gràcies, Ernest, per l'explicació. Després obrim debat i segur que podeu fer aportacions i afegir-hi temes. Torn per Diàlegs de Dona. L'Associació Intercultural Diàlegs de Dona és un espai d'acollida i de socialització de dones d'origen migrat. Neix com a associació sense ànim de lucre al gener del 2013 amb la voluntat de contribuir a través del diàleg intercultural en clau femenina en la cohesió social del nostre barri, específicament en aquest cas del Raval, i de la nostra ciutat. Avui ens acompanya la Mercè Amor, que és coordinadora del projecte i fundadora. Mercè, ens expliques l'experiència de Diàlegs de Dona? Hola, bona tarda. És que no sé qui ha fet que se m'ha anat la pantalla de cop en el moment més important. Bona tarda a tots i a totes i també jo molt agraïda que doneu l'oportunitat a Diàlegs de Dona de participar en aquesta taula. Bé, com molts de vosaltres suposo que sabeu, doncs nosaltres treballem amb el col·lectiu de dona migrada del nostre barri, del barri del Raval. Treballem amb col·lectius sobretot originaris de Bangladesh, de Pakistan, de la Índia, també del Marroc, d'alguns països africans i també amb un col·lectiu important de refugiats que van arribar de Síria ja fa uns quants anys i que viuen també en el nostre barri. Nosaltres treballem bàsicament amb dones, però aquestes dones són representants o representen a famílies i en aquests moments tenim unes 220-30 famílies o dones a la nostra entitat. De fet, nosaltres som una entitat d'acollida, d'acollida de dones, d'acollida sociolingüística, de coneixement de l'entorn i, en fi, en aquests moments, precisament per la situació amb la qual estem visquent, com deia l'Ernest, també hem obert una via cada cop més gran, perquè la situació no deixa d'empitjorar, assistencialista, quan nosaltres tampoc havíem estat mai assistencialistes. En quina situació ens trobem?
Ja d'entrada, abans de la pandèmia, en general, les famílies amb les quals treballem ja vivien amb una certa precarietat, algunes amb bastanta precarietat, precarietat de les feines, dels treballs, precarietat habitacional, els pisos petits, poc ventilats, dos famílies amb el mateix pis, etc. Incertesa una mica del futur, renovació de papers, que s'acaba el NIE i has de renovar i t'has quedat sense feina. La situació en general, no totes les famílies, però la immensa majoria de famílies ja era una situació de gran precarietat. Clar, què ha passat a partir de la pandèmia? Que de situacions de precarietat s'ha arribat, i en aquests moments tenim moltes famílies que podem dir que estan en una situació de pobresa severa, de situacions francament molt dramàtiques. Abans els contractes eren precaris, hi ha molt treball, economia submergida, molt treball en negre. Clar, després de la pandèmia tot això ha empitjorat moltíssim. I moltes famílies que abans podien més o menys anar pagant el lloguer, més o menys cobrir les necessitats més bàsiques, tot i que sempre amb aquesta por de no arribar, però més o menys anant arribant, en aquests moments o en aquests mesos han canviat radicalment la seva situació. Clar, també hem de tenir en compte que just abans de la pandèmia ja criticàvem molt la situació, per exemple, dels habitatges, de la pujada irracional dels lloguers i de l'expulsió de molts veïns i veïnes del nostre barri. Imagineu-vos ara, després de la pandèmia. Exemples. L'altre dia un home d'origen de Síria plorava i em deia sí, Mercè, jo fa mesos que no pago el lloguer i jo sé que he pactat amb el llogater a través de l'oficina de l'habitatge, però és que jo ja dec 7.000 euros de lloguer i aquests 7.000 euros no me'ls condonen. Aquests 7.000 euros jo els he de pagar. I com els pagaré? Bé, a part de com cobrir aquestes necessitats més bàsiques, que ara us diré quin efecte estan tenint amb les famílies o que nosaltres veiem que tenen les famílies, que són uns efectes, creiem que molt greus i que aniran sortint, aniran empitjorant, perquè és com alguna cosa que hi ha i que està sortint, està emergint, però que no ha sortit del tot, els efectes que està provocant aquests mesos tan durs que estem visquent. A part de tot això, per exemple, s'han constatat o s'ha posat en evidència claríssima situacions que intuïem, però que eren una intuïció i que ara s'ha fet absolutament realitat i crua realitat. Lo important que és superar la barrera idiomàtica. En una situació de crisi tan gran, en una situació de confinament com la que vam viure, en una situació on l'administració, l'Ajuntament, anava enviant missatges i missatges i missatges de què havíem de fer, què no havíem de fer, quina era la situació, etc. Hi ha una part important del nostre barri que, com té una barrera idiomàtica important, no s'assabentava de res, o entenia les coses a mitges, o simplement feien cas del que els hi arribava pel paisano, el que te decía el paisano, però que era una mica al revés, a l'inrevés del que realment es podia fer, no es podia fer, o a l'inrevés de com era la situació, si era més greu o menys greu, etc. La barrera idiomàtica, aquesta gran desorientació que hi ha hagut amb aquests col·lectius, el no saber què passa, el no saber què podem fer, el no saber què podrà passar, això ha creat una situació d'angoixa tremenda a les famílies. Tremenda a les mares, tremenda als pares i aquesta mena d'angoixa, evidentment, s'ha transmès també als fills. A part de la barrera idiomàtica, clar, tu entraves, podies escriure, et podien dir, sempre trobaves el català i el castellà, però hi havia molta gent que era incapaç d'entendre els missatges que els hi donaven. Però a part de tot això,
També està la bretxa digital, que hem parlat molt reiteradament i reiteradament a les reunions i aquí al Raval amb tothom. És a dir, clar, no només del confinament, després del confinament també. Tot ha passat online. Quantitat de coses passaven online i segueixen passant online. Si tu no tens internet a casa teva, si tu no tens un ordinador, si tu no tens coneixements informàtics, quedes absolutament més marginat encara del que estaves marginat. I aquesta sensació, aquesta impressió d'inseguretat tan gran encara creixia més. Quin hem vist que és els efectes? Els efectes, com us deia, sobretot és de salut mental. Però de veritat que és de salut mental. Hi ha quantitat de persones que ens han comunicat i ens diuen que tenen insomni, persones que estan angoixades, ens diuen que se'ls dispara el cor, que hi ha molt nerviosisme a casa seva, que hi ha tristesa, que no es poden aixecar al matí. I tot això, jo crec que això està creixent, perquè a més tornem a la barrera idiomàtica. És a dir, sí que hi ha serveis que s'ofereixen de recolzament per la gent que s'ho està passant malament i necessita aquesta ajuda psicològica, etc. Però, amb quin idioma? Com parles? Com t'expresses? Com expliques que sents? I com et poden ajudar per superar una mica aquesta sensació d'angoixa? Nosaltres què hem fet? Nosaltres hem fet el que hem pogut i seguim fent el que hem pogut. Nosaltres, immediatament després de l'aixecament de l'estat d'alarma, vam demanar permís per obrir les nostres aules d'acollida i al mes de maig, a finals de maig, ja les vam obrir. Vam obrir al setembre totes les aules, vam reorganitzar horaris, reorganitzar grups, etc., seguint impecablement totes les mesures de seguretat. Vam obrir un punt d'informació, assessorament i acompanyament a la dona, que ja el teníem però s'ha fet molt més gran. Venen famílies senceres a demanar informació i acompanyaments. I hem fet una cosa que no havíem fet mai, però ja al juliol. Hem fet banc d'aliments. Banc d'aliments, hem fet també, hem proveït de productes higiènics, perquè ningú s'ho imagina, però és important comprar un quilo de farina o 5 quilos de farina, és important comprar arròs, és important comprar oli, però també és important comprar els bolquers pel teu bebè, és important comprar les papilles i la llet de farmàcia, que és caríssima, és important comprar productes d'higiene femenina, les compreses, que són caríssimes, ja eren caríssimes, però és que ara, si hi ha pocs ingressos, encara és més car tot. Nosaltres, gràcies a la xarxa veïnal, hem aconseguit, perquè això sí que s'ha de dir, que sobretot i molt especialment durant el confinament i després del confinament la resposta va ser magnífica d'aquesta xarxa veïnal, hem aconseguit de moltes entitats i moltes ajudes per poder fer els nostres bancs d'aliments, proveir de productes higiènics, de mascaretes, de llets infantils, de papilles infantils, de moltes coses, de bolquers. I a part d'aquest punt, també nosaltres hem fet, perquè ens han trucat, de pont amb molts serveis, amb el CAP del Raval, amb serveis socials del Raval Nord i Raval Sud, amb l'Hospital del Mar, que ha estat en contacte amb nosaltres, amb les escoles que també ens han trucat, però per fer una mica de pont entre les famílies que tenem i tots aquests serveis. I, simplement, no sé, no he mirat el rellotge, però suposo que tinc encara un minut per explicar què creiem nosaltres que es necessita perquè la feina sigui més profitosa. Companys i companyes, nosaltres creiem sincerament que totes les entitats del tercer sector que estem treballant a Ciutat Vella o a la ciutat de Barcelona i en concret al barri del Raval, jo crec que estem evitant que hi hagi una exclusió social.
jo crec que realment estem frenant una explosió social. Quan nosaltres sentim a les famílies, el drama de les famílies, la situació de desesperança que hi ha i que creix, realment el que hauríem de fer és l'administració donar el valor que mereixem les entitats del tercer sector. Perquè moltes vegades bones paraules, però de fet poques ajudes. I realment estem realitzant una feina que hauria de realitzar l'administració. Ho fem d'acord i ho fem contentes i ho fem amb ganes, però és que també ens agrada que se'ns reconegui a nosaltres, a totes nosaltres, voluntaris o no voluntaris, la gent que estem treballant al tercer sector, que se'ns reconegui més la feina que estem fent i que és una feina que de fet hauria de fer l'administració. I recordeu, de veritat, almenys amb aquests col·lectius amb els quals nosaltres treballem, hi ha molta desesperança i no hi ha res pitjor que la desesperança per evitar una explosió social i un descontentament molt gran de les persones. Hi ha molta desigualtat, s'està fent una bretxa immensa amb aquesta desigualtat i hem de posar remei perquè jo us dic, això està creixent, la misèria està creixent i la sensació de desempar d'aquestes famílies jo crec que creiem des de Diàlegs que està creixent. I res, moltes gràcies. Gràcies Mercè per sempre traspassar-nos d'aquesta forma també tota la visió i l'experiència que a Diàlegs teniu i complementar també la resta de visions. Gràcies a tots tres, superinteressant. No sé si la Mercè ha caigut ara, l'hem perduda, però en tot cas obrim a la resta d'entitats de fil a zero perquè també ens puguin aportar i puguin complementar, potser amb una miqueta menys de temps, però crec que anem bé de temps i per tant amb una miqueta menys de temps que els primers tres participants, però sí que ens interessa molt també la vostra visió i si podeu puntualitzar coses de les que ja han anat sortint o afegir-hi, endavant, us presentaré un per un i presentar una miqueta què és el que feu com a col·lectiu o entitat i afegiu el que considereu i comencem amb la Maria José García del Casal dels Infants del Raval. Maria José, endavant. Hola, bona nit ja, o bon vespre. Bon vespre. Bon vespre. Jo us explicaré, imagino que molts o moltes ja coneixeu el que és el Casal dels Infants, que és una associació que treballa als barris més desfavorits, no només al Raval, sinó en altres barris també al fora de Barcelona, i amb l'objectiu que els infants, els joves i les seves famílies superin el risc d'exclusió. Nosaltres basem la nostra feina en dues grans línies d'actuació. Una és la d'oferir serveis socioeducatius on participen aquestes persones, infants, joves, famílies, per l'adquisició de competències personals, educatives i formatives per l'èxit educatiu, competències socials i competències parentals. I l'altra línia d'actuació que tenim i amb la que creiem molt és en el treball comunitari, que el concebim com un eix fonamental de la nostra acció social. Perseguim territoris més amables, territoris que ofereixin, perdó que em sona el mòbil, que ofereixin més oportunitats. I també pensem i així també treballem que per fer aquesta transformació treballem conjuntament amb la ciutadania i és per això que la nostra intervenció diària sempre la fem des d'un equip de professionals del sector social i, d'altra banda, per persones voluntàries, perquè creiem que l'impacte de transformació és major. Llavors, dit això, que us he parlat de les competències que perseguim amb els participants, què passa actualment? Jo estic molt d'acord amb el que deia l'Ernest, el que deia la Mercè, que ara per mi hem fet un pas enrere, hi ha aquest treball de competències, sobretot quan parlo de competències són competències parentals, que a mi és el tema que ara més em preocupa, és com podem treballar aquestes competències parentals quan pares i mares estan en un estat d'alerta per la supervivència.
Llavors, tu com li pots dir a una mamà, a un papà, vine aquí a participar amb el teu fill, quan aquest pare i aquesta mare no estan en disposició de tenir aquesta energia dipositada amb això. Llavors, què hem vist? Coincideixo del tot amb la Mercè. Un empitjorament brutal de les condicions econòmiques d'aquestes famílies. Per què? Perquè moltes treballaven en economia submergida i anaven trampejant i sobrevivint i han sigut les primeres i les principals afectades amb aquesta crisi i les que no sortiran o no millorarà la situació a curt termini. Veurem si a mig o llarg termini millora, però a curt termini veiem que no. Estem veient i estem assistint al problema de l'habitatge, dels desnonaments. Avui és dimecres. Ahir va haver-hi també un altre intent de desnonament, el Raval. Era d'una família que participa, un pare i una mare amb 5 fills. Els fills participen en diferents projectes dels que tenim. Un drama. El segon intent de llançament, la filla, l'adolescent, aquell mateix dia tenia un examen a l'institut. Vull dir, com podem sostenir aquestes situacions? Com podem demanar als nanos que estudin quan tenen aquestes situacions? Nosaltres, i per mi la màxima preocupació és que estem caient en l'assistencialisme, que dius, si això fos una cosa puntual, està clar que s'ha de fer. Però la meva preocupació és si això ho hem d'anar sostenint. Per exemple, nosaltres constatem al dia a dia els educadors, que són educadors dels nens, i acompanyen a les famílies en aquest procés socioeducatiu, ara no ho poden fer, perquè les famílies ara venen amb la urgència. I els educadors, és com que ara mateix s'està desdibuixant aquesta figura, perquè l'educador està complint com una funció de suport emocional i si li pot tramitar algun ajut a la família. Llavors, és aquest desdibuix. Nosaltres, arrel d'aquesta crisi, sí que vam obrir un servei, que és la USEM, la Unitat de Suport a l'Emergència Social, per acompanyar i ajudar a les famílies que participen al casal a fer tot el tràmit de l'ingrés mínim vital. Perquè, com deies, Mercè, està el gran problema de la manca de competències lingüístiques i la bretxa digital. Tot és online i tot a partir d'ara serà online. Llavors, estem ajudant a tramitar l'ingrés mínim vital, ens estem convertint en coneixedors de com funciona i de la resposta que s'està donant davant d'aquest ajut que en teoria és un dret i la resposta des del mes de setembre-octubre que vam implementar aquest servei s'han tramitat al voltant de 100 sol·licituds i han aprovat 2. Aquest és el volum d'ajudes que la ciutadania té dret i que l'administració està atorgant aquest dret. I ara fa poc també hem obert un servei per poder dotar els adults i nens d'aquestes competències digitals. Però serà un procés lent. El futur, molt preocupant. M'ha agradat molt el que deia l'Ernest, de com podríem revertir aquestes situacions, creant un altre model de societat i de ciutat que ens sorprengués i que ens portem la mà al cap quan veiem una persona dormint al carrer, quan veiem que una família i que nens els fan fora de casa seva, quan veiem que hi ha persones en edat laboral que no tenen el permís de treball. Tot això ens hauria d'indignar i de no normalitzar. Gràcies, José. Gràcies per la visió i per complementar els temes que cada cop en van sortint més. Molts d'aquests ens els trobem en molts dels espais comunitaris que treballem, sigui bretxa digital, sigui el tema de papers, la xarxa laboral, però realment la complexitat aborda per llocs molt diferents i diversos i es catalitza d'una forma molt ràpida. Donem la paraula ara al Jordi Bordas, que és el representant de l'eix comercial del Raval, que ens explica una miqueta també la visió dels comerciants del barri
i de Ciutat Vella, que sabeu que és un dels col·lectius que també està patint d'una forma brutal l'impacte de la crisi. Jordi, endavant. Sí, bona tarda. Bé, primer agrair a Òmnium que hagin pensat en el comerç de proximitat i amb nosaltres a l'hora d'abordar aquesta problemàtica. Tot i que és veritat que, clar, jo tinc el paper més difícil perquè aquí està l'Asís, que com a comerciant és el meu jefe i, per tant, ara he de veure si parlo bé davant del meu jefe o no, però bueno. Bé, el comerç de proximitat ha tingut, ja venia d'una època que ho estan passant bastant malament, abans de la pandèmia. El fet de la pandèmia el que ha fet ha sigut provocar una disminució d'ingressos, etc. A més, el barri de Raval té uns lloguers excessivament cars. Penseu que hi ha zones com per exemple Sant Pau o Tallers on el lloguer mínim d'un comerç són 4.000 euros al mes. I llavors això el que ha fet, el que nosaltres creiem, això sí, és que el que ha permès aquesta pandèmia és visualitzar que és el comerç de proximitat. És a dir, fins ara la gent es pensava que nosaltres érem simplement una empresa i el que ha vist la gent és que un comerç de proximitat és, sobretot, és la garantia que hi hagi feina estable. O sigui, el fet de l'ensorrament del comerç ha fet que molta gent s'adoni que nosaltres érem els que garantíem feina amb un salari digne, contractes de duració dignes, etc. Que els comerços som els que fem també de petits escombriaires davant de la botiga. I això molta gent ho deia quan els comerços estaven tancats, que els carrers es veien més bruts, que eren punts de trobada, que sobretot eren espais de seguretat, però sobretot, que eren veïns de planta zero. Si us fixeu tots, segurament molts de vosaltres, a tots els vostres veïns no els coneixeu. Ara, a la botiga de baix de Queviures sí que la coneixeu. I això fa que, en el fons, ha visualitzat que sí que són veïns. El que hem fet des de l'Eix i des dels comerços, però l'Eix en nom de tots, el que hem fet és establir moltes més relacions externes, és a dir, la relació que hem fet, per exemple, amb els sindicats que estan lluitant contra els desnonaments, tant sigui Raval Rebel com el sindicat d'habitatge del Raval, ha estat molt potent i estem en vinculacions per ajudar-los en molts temes. Moltíssimes entitats que ens han demanat suport, com Mensacas o Així Urbà, la Fundació Sud ens va demanar que a la nostra seu repartíssim aliments, etc. I amb diferents campanyes que qualsevol entitat que ens ha demanat ajuda, si estava a la nostra mà, els hem ajudat. I a més, amb impuls de projectes solidaris i sobretot de donar i empoderar a gent que estava començant negocis del barri que davant de la crisi s'han hagut de reinventar. Nosaltres, com que entenc que no tenim molt temps, bàsicament nosaltres sí que veiem que hi ha una crisi i em sembla que abans ho parlava la Mercè, jo crec que ara ve lo dolent de la crisi, o sigui, fins ara era la part fàcil, si és que hi ha una part fàcil, però ara vindrà la part heavy de debò. Jo crec que aquí el que cal, com deia abans la Maria José, és molta més unitat del barri. El barri, si una cosa té històricament el Raval, és que en les passades crisis que hi ha hagut hem estat més units que mai i això ens ha permès sortir-nos junts i això és el que hem de fer. És cert que tenim un problema, que és que em sembla que som el barri d'Europa amb més entitats per càpita d'Europa. Sembla que som una animalada d'entitats i a vegades tanta atomització no és bona, però sí que és cert que nosaltres veiem una oportunitat en això, perquè són moltes mirades diferents, són moltes maneres de fer diferents i això suma més que no resta al nostre entendre. No sé si m'he enrotllat. No, moltes gràcies, Jordi. I efectivament el repte està clar, que és el generar aquests espais de treball i de compartir i, sobretot, comprar els barris, comprar els comerciants dels barris. Donem la paraula ara a la Josi Rocafort, d'EAMIS, també una entitat que ha estat molt activa des de ben al principi de la pandèmia, evidentment d'abans també. Josi, endavant, si ens vols explicar també la vostra experiència i la tasca que feu. Hola, bona tarda. Què tal? Gràcies per la invitació. Efectivament, nosaltres vam començar el mateix
mateix dia, no començar, portem des del dia 14 de març fins ara només 3 dies de festa, tots els dies treballant per donar suport a la comunitat filipina. Hem canviat, ens hem ajustat a les necessitats de la comunitat i la veritat el que ha dit la Mercè és que estem totalment d'acord. És el que nosaltres estem veient dintre de la comunitat filipina i ara sí que estem veient el pitjor, el dramàtic, la situació tan dramàtic que ens preocupa molt. Tant com que ja hem demanat ajuda als CAPs de Raval Nord i Drassanes, perquè en menys d'un mes s'han suïcidat 4 persones dintre de la comunitat. Joves, homes, perquè s'han quedat sense feina i porten un any sense treballar, tots del sector d'hostaleria, dintre de la casa, ara mateix qui aporta la part econòmica és la dona, que està treballant en diverses cases i el paper de l'home s'ha quedat com relegada se sent com inútils. I què ha passat? No troben feina, senten que no aporten res i aquesta situació, la dificultat de la barrera idiomàtica, l'accés als recursos, que abans això, anar a serveis socials o demanar ajuda no era el que nosaltres teníem. I aquesta falta d'informació, falta d'acompanyament, que ara sí que nosaltres intentem fer tot el possible, però tot això i la dificultat d'arribar, perquè tot ara és amb cita prèvia, amb totes aquestes barreres, s'està portant en aquest punt tan dramàtic que nosaltres estem desbordats, perquè al principi, últimament nosaltres estem dedicats al tema de temes administratius, acompanyant-los al tema dels ERTOs, de l'ingrés mínim vital, de la renda garantida, però en aquest moment ja demanen a crits ajuda psicològica, quan aquesta ajuda un any abans era impensable, perquè dintre de la comunitat filipina demanar ajuda psicològica era com traduir a estar boixos, però ara és que ja venen demanant ajuda perquè ja no saben què fer. I és la situació tan dramàtica que nosaltres tenim i la veritat és que jo ja no he parlat del que han parlat els companys perquè ja és repetir el mateix. I nosaltres estem en aquesta situació. Gràcies, Josi, per tota la feina que hem anat fent i que hem anat seguint. Perdoneu. I per obrir-nos també la realitat de la comunitat, no? I que moltes vegades no s'explica i que també ens situa en una realitat que moltes vegades no coneixem, no? Molta força, seguir treballant i seguir coordinant-nos tots, no? Donem la paraula ara al César Algora, de la xarxa popular d'aliments de la Xapa, també un col·lectiu molt actiu des de ja fa molts mesos al barri, en el marc del suport mutu, que també ens explica la seva experiència. César, endavant. Bona tarda a tothom. Primerament, agrair a Òmnium que hagi tingut aquesta iniciativa i donar-nos l'oportunitat d'exposar col·lectivament el nostre projecte. Us posarem antecedents. La Xapa és una institució, és un organisme, un col·lectiu bastant nou. Ara tot fa un any que es va fundar. Van ser dones i homes del barri del Raval que van decidir agrupar-se per mirar d'ajudar, de pal·liar les conseqüències greus de la pandèmia. Llavors, bàsicament, ens hem dedicat a intentar recollir aliments, tant frescos com envasats, per fornir a les persones del nostre barri, a les famílies. I fins al principi estàvem en un petit local del cor del Raval, però era un lloc que no tenia
les característiques adequades com per emmagatzemar menjar i aleshores als voltants de Sant Joan es va ocupar el que era l'antiga Escola Massana. Ara és un edifici gran amb moltes dependències i tot ha crescut. Ens estem consolidant com una xarxa de suport mutu. A part de la xarxa d'aliments, tenim gimnàs, tenim escola d'idiomes, hi ha acompanyament de la dona, el sindicat de l'habitatge i altres organismes. Aleshores, vaja, és un col·lectiu bastant important dins del barri, crec que avui en dia, moltes activitats cada dia. Però, bàsicament, com us deia, nosaltres bàsicament ens hem dedicat a recollir aliments. Els nostres proveïdors han estat les paradistes de la Boqueria, els comerciants del Raval i de Sant Pau i de Sant Antoni, per exemple, o també donacions particulars que ens han arribat a través del veïnat, que val a dir que tenim un veïnat excel·lent. Una gent molt solidària que, malgrat que tots estem passant una situació econòmica difícil, doncs tenim un veïnat que és meravellós. Llàstima que el barri del Raval estigui tan denostat, tan estigmatitzat, perquè la gent realment no coneix la valua de la gent del nostre barri. Estic d'acord en diversos punts dels que heu dit. Voldria resumir perquè tothom tingui dret a la paraula o accés a la paraula. Estic d'acord amb la Mercè amb el que ha dit que la cosa va a més. O sigui, en comptes de minvar, les conseqüències de la pandèmia van en augment. I ens estem trobant també amb problemes entre les dones del nostre col·lectiu, problemes d'estrès, d'angoixa, inclús d'agressivitat entre dones del mateix col·lectiu. És així que hem buscat també l'ajuda d'algun psicòleg per poder donar-nos assistència en aquest terreny. També estic d'acord amb tu, Mercè, que estem fent una feina que no ens pertoca. O sigui, ho estem fent amb la millor voluntat possible, posant els nostres mitjans, el nostre temps, tot el nostre coneixement, però això hauria de ser les autoritats, hauria de ser l'administració, tant la local com l'estatal o autonòmica, la que hauria de posar els mitjans necessaris per pal·liar aquestes situacions, tant sigui d'habitatge com de menjar, com la bretxa digital o la carència energètica que tenim en aquest barri, que és un barri que pateix molts talls de llum. I estic d'acord amb tu, Maria José, amb el tema que hem passat de ser unes institucions que estaven donant una ajuda conjuntural a no sabem si serà estructural. Si l'altre dia jo li plantejava aquest problema a una persona, li deia fins a quan haurem d'estar fent aquesta feina, perquè és que no donarem més de nosaltres ja. O sigui, primera perquè no tenim recursos. Com us deia, la situació ha anat a més i ara cada vegada tenim menys menjar per donar. O sigui, el fresc, per exemple, verdures i fruita, no tenim massa problemes perquè la gent de la Boqueria és molt generosa, la del comerços del Raval, però ens manca llegums, ens manquen compreses per dones, ens manquen els bolquers, ens manca l'aliment sec, llegums, cereals, oli, etc. I això hem hagut de reduir la quantitat d'entregues que es feia setmanalment. Fem dues entregues, una el dimarts per les famílies monomarentals, no parentals, monomarentals, que tenim els 20-30, i dissabte per la tarda entre 60 i 70 famílies. Si estem parlant de 100 famílies, que poden ser unes 400 persones. Aleshores, no sabem fins quan podrem arribar, perquè ja hem passat, com us deia, de ser una cosa conjuntural per la pandèmia, a que, com que li estem fent la feina a l'Ajuntament, doncs ja anem bé, es deixen fer i que d'aquesta manera s'està evitant que realment, com deia la Mercè, no hi hagi una explosió social en tota Barcelona o en alguns barris de Barcelona. Som una mena d'etap per frenar aquesta explosió que pot haver-hi algun dia. I aquí ho deixo perquè pugui prendre la paraula d'una altra persona. Gràcies i si teniu la voluntat o podeu fer alguna donació, doncs estem a el que era antigament l'Escola Massana, cada dimarts per la tarda, hi ha activitats tots els dies, però bàsicament nosaltres dimarts d'1 a 6 de la tarda i el dissabte també entre les 12 i les 6 de la tarda. Gràcies. Moltes gràcies, César, també per al testimoniatge de la xapa i
I ara donaríem la paraula a la Roser Campi de l'Emergència Ciutat Vella. Hola, moltes gràcies a Òmnium per convidar-nos. La plataforma Emergència, no sé si coneixeu, que es crea arran de la crisi Covid, precisament. La cosa neix quan, a partir de 2 o 3 entitats de caràcter agents assistencial, ens trobem amb el sorgiment d'unes necessitats bàsiques de menjar, de sostre i, evidentment, d'ajudar aquí. La primera reacció, ja estic parlant del març de l'any passat, va ser aquesta, però aviat vam dir, home, nosaltres no som entitats especialitzades en això i a més això no ho solucionarem així. I a partir d'aquí neix la plataforma, ara són 13 entitats, us dic, els narcoveganos del Raval, l'ANC de Barceloneta i Ciutat Vella i Dones, les associacions de veïns de Barceloneta, Casc Antic i Raval, CDR Casc Antic, el Consell per la República de Ciutat Vella, la Fundació Arrels, el TACFA, l'Hospital de Campanya Santana, Òmnium i les xarxes veïnals del Bòtic i el Raval. Us ho he llegit perquè és un complex molt divers d'entitats. I la nostra idea no era tant la feina assistencial, que algunes d'aquestes entitats estan sobre el terreny treballant moltíssim, sinó que partíem de la idea que diners n'hi ha. I el que no aconseguim és que aquests diners es gastin amb criteris humans i d'eficàcia i a vegades fins i tot diríem que de transparència. I vam fer una sèrie de reivindicacions i us parlo vam concretar amb un manifest el juny de l'any passat que vam presentar, que incloïen coses fàcils, com a l'estiu obrir patis d'escoles i que les criatures tinguessin accés a la wifi de les escoles, cosa que significava un sou de conserge, per exemple. Per això que dèiem de la bretxa digital, que és horrorosa quan estaven els serveis socials tancats i tu per demanar una cita prèvia necessites fer-ho tot per internet, per exemple. És el que heu estat dient. L'Ajuntament no ens va escoltar, vam fer la conferència de premsa i sense respondre'ns immediatament van treure un document que es diu Mesures de govern Ciutat Vella davant la crisi produïda per la Covid-19 del 15 d'octubre, on volen dedicar un pressupost de 2,5 milions d'euros, i ara us parlaré de xifres, em sembla que és molt important. 2,5 milions d'euros en 15 mesos, revisables cada 3 mesos, sense mesures concretes. Estudiarem, farem una comissió, intentarem, impulsarem el projecte que ja existia, sense concretar massa res. Revisable trimestralment, han passat 6 mesos, nosaltres hem demanat entrevistes, no ens han arribat. Us dono dades. Hi ha un solar a finals de Lluís Companys, dels antics jutjats, que està buit. Aquell solar, l'Ajuntament va pressupostar per l'any passat posar-hi una capa de ciment i unes barres d'aquestes per fer esport, per fer gimnàs, com les que hi ha a la Barceloneta. El pressupost per aquest solar, per fer només això, sense cobrir-ho ni res, era d'1 milió d'euros. Per l'emergència Covid, 15 mesos, tot Ciutat Vella, 2,5 milions. La Via Laietana, el pressupost que és del febrer de l'any 20 i que acaben de dir que el tiraran endavant, té un pressupost de 34 milions d'euros. Clar, són xifres que dius, home, el primer són les persones. I per les persones què estem fent? O sigui, aquest és el nostre plantejament. Sumar entitats per denunciar l'opinió pública perquè les administracions, totes, no fan una atenció especial amb els diners que hi ha cap a aquestes necessitats. Ens plantejàvem 4 àmbits.
l'atenció a persones, menjar, evidentment, necessitats de suport psicològic, qüestions d'aquestes persones sense papers, tota la problemàtica que tots heu estat dient. El problema de l'habitatge, una política d'habitatge social. Tenim detectats pisos de l'Ajuntament buits. Home, no hi ha dret en aquests moments. Un tercer punt, que és el suport al comerç, petit comerç, les persianes tancades, la restauració. S'han perdut molts llocs de feina per això. A més, situacions molt irregulars, en fi, tot això. El suport al petit comerç pensàvem que era essencial pel barri. Potenciar un comerç de proximitat que atengui el veïnat i no només el turisme. Per exemple, afavorir una reconversió en aquest sentit, més a llarg termini. I finalment demanàvem un pla a llarg termini per Ciutat Vella, un pla més estructural. Quan hi va haver la gran crisi de l'indústria tèxtil, Poble Nou va quedar fet un desert i d'allà va sorgir la idea del 22 arroba amb tots els seus defectes, que poden ser molts. Ciutat Vella sempre tindrà interès turístic, però no pot viure només del turisme i les coses s'han de replantejar, pensàvem. Aquesta era la idea per on anàvem i la nostra plataforma, la finalitat és denunciar això, parlar amb les administracions. Els consorcis són bastant opacs, per exemple, tots els consorcis estan participats de Generalitat i Ajuntament. Hem demanat entrevistes a tots sense aconseguir-ho, cosa que estem denunciant. Recordeu que hi ha consorci d'habitatge, consorci de sanitat, consorci d'educació. Per tant, aquí hi ha molt camp a recórrer i esteu convidats tots i teniu la nostra col·laboració per tot el que puguem. I gràcies per convidar-nos i compartir aquesta estona. Moltes gràcies, Roser, per compartir també la iniciativa. En tot cas, jo abans d'acabar també afegir la mirada comunitària a nivell de Raval, que en el cas de la Fundació és un espai de trobada i dinamització d'espais i solucions des d'aquesta diversitat, integrada per comerciants, per entitats socials, per equipaments culturals i per tots els col·lectius diversos que volen participar i volen afegir-s'hi. Més d'un centenar d'organitzacions en el marc del Raval i fins a 300 col·lectius i actors al final de l'any. Intentem de trobar solucions bonament i al voltant de temes estratègics com l'educació, com la inserció laboral, com els reptes que pot tenir el mateix comerç, com la cultura, com totes aquestes oportunitats que tenim d'àmbits diversos a nivell de barri i animar tothom també a participar-hi, a aportar el seu punt de vista. Entre altres coses, enguany s'ha tirat endavant iniciatives com el Raval Estiu Educatiu, amb una cooperació d'escoles, equipaments culturals i d'organitzacions socials i educatives per donar resposta a aquesta emergència que teníem i la necessitat d'obrir bé l'estiu. També hi ha un grup de treball sobre bretxa digital, amb col·lectius diversos intentant cercar solucions i compartir recursos. Hi ha la xarxa laboral, que està denunciant actualment tota la problemàtica al voltant dels papers, molt greu, i que si us seguiu per xarxes hi ha tot un manifest que explica com 20 organitzacions d'inserció del barri expliquen les problemàtiques en les que es troben i que avui el mateix has explicat i que n'hi ha moltes derivades, no? Animar tothom a treballar. També específicament es va generar el projecte Suma pel Raval. És una campanya que fem una crida a unes 60-70 entitats del barri i col·lectius per recollir recursos que vehiculem cap als diferents col·lectius, molts dels quals esteu aquí, tant siguin entitats socials, tant siguin col·lectius veïnals que necessiten aquest sec, aquests diferents aliments. I, per tant, també és un espai al servei de no anar disgregant, sinó de reforçar les iniciatives que es van generant a nivell del barri. Per tant, tothom està convidat. Nosaltres ens dediquem bàsicament a dinamitzar. Moltes dels que esteu aquí hi formeu part. També en la vessant de salut comunitària és un altre dels espais on també hi ha els CAPs, hi ha els serveis socials, hi ha tot l'entorn també d'entitats diverses. I, per tant, seguir convidant a tothom a donar aquest punt de vista i també agrair a Òmnium aquesta iniciativa i aquesta
aquesta facilitat també per generar visions, posar sobre la taula visions diferents, experiències diferents que passen amb molt pocs metres quadrats, diguem-ne, de diferència, però que a vegades desconeixem, no? I segur que n'hi haurà més oportunitats. Moltes gràcies. Gràcies, Òscar, i gràcies a tots, perquè els agraïts som nosaltres, que ens heu obert una finestra que potser només en vèiem una escletxa, no? I ara en veiem un tros més que és dur de veure, perquè jo notava alguna cosa, anava prenent alguna nota i pensava, bé, les paraules és devastador, no? L'efecte que tenim sobre la taula i que ens espera a partir d'ara. És a dir, potser la pandèmia retrocedeix, però els efectes queden i són molt duradors. Poden arribar a ser molt duradors, fins i tot crònics. I les entitats que tanta feina heu estat fent durant tot aquest temps us heu hagut de reconvertir a fer una feina que no és la que us pertoca, de fet, no? I també veiem que les administracions potser no estan fent tota la feina que haurien de fer i sembla que està costant, no? Que s'hi posin les piles. Ara no és que ens quedin gaires minutets, perquè no es tractaria d'acabar gaire tard, tampoc, perquè ara això podríem estar parlant molta estona. Si algú vol dir alguna cosa o hi ha alguna paraula demanada, doncs bé, ho podeu dir en el xat i parlem. Tenim 10 minutets, potser no gaire més, per comentar el que us sembli. Ens hauria agradat dir-vos que ens hauria agradat poder fer aquest acte presencialment, poder-nos veure, poder xerrar d'una manera més distesa. Bé, és prou distesa, però sempre hi ha aquesta distància, no?, que ens imposa la virtualitat. Ens hauria agradat poder-ho fer més cara a cara, però bé, no ens vam atrevir, no?, diguéssim, en aquestes circumstàncies a fer-ho així. I bé, esperem que ho puguem fer en un futur proper, ens puguem seguir-nos veient. Per nosaltres ha estat important. Per nosaltres també com a Òmnium Ciutat Vella pensem que el projecte Lliures, en el marc del qual fem aquest acte, ha estat per nosaltres una oportunitat perquè la nostra acció natural trobi un encaix també en aquest vessant nou. És a dir, hem trobat, dit en paraules de Jordi Cuixart, hem trobat una manera de compartir lluites, estant cadascú des del seu àmbit d'actuació. No sé si algú vol dir alguna cosa. Si no, l'Aziz, per cert, ens ha deixat fa uns minuts perquè els seus fills el reclamaven. Si no hi ha paraules, doncs ho deixarem aquí. Dir-vos també que si alguna de les entitats que representeu teniu necessitat que penseu que teniu alguna informació que pot ser d'interès als nostres socis, que no dubteu a fer-nos-la arribar i la farem arribar als socis. I molt bé, doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies a tothom i a reveure. Fins aviat. Que la solidaritat no decaigui, sobretot. Moltes gràcies. Que no decaigui. Vinga, gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies.